Bé, ja estem així, Eva García, ja tinc així a Isabel. Sí. Què tens que dir? Que se t'havia oblidat El què? que no m'he desmaquillat. Però que no, però que això és després. Això és després. Clar que sí, després. Anem a presentar a Isabel. Ja saps què Eva, passa. de veres, no, estàs fatal. és que has dit que anava... No he dit res, ala, calla ja. Isabel, No. ¿qué tal, cómo estás? Hola, corazones. Hola, corazones. Molt bé. Hola, corazón. Que no, que el que has dit abans és que anaven a veure el Cider Espai, però jo et queria abans parlar en Isabel Adam. Claro. Perquè tenim que fer l'últim repàs del món del cor. Em És que vas no a te'n parar. recordes de res, eh? Ara la culpa serà Vamos a separar el ciberspy en Estadio así, con mi Animal Print. ¿Vas a comparar? Animal Print, sigues Animal de veres, Print. sigues de veres, És que així és la vida en directe, eh? Així tenim que Bueno, parar. teniu que contar perquè jo esta setmana no he pogut veure el Hola Corazones. No me lo puedo creer. No me lo puedo creer. Pobret, estaràs patint, eh? No me veu. ¿Sabes que la presentadora de Hola Corazones está embarazada, no? Home, clar. Home. Ah, sí, ja ho comentarem, que estava embarazada. ¡Ay! Los Reyes, me encantan. Ay, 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 ay. Los reyes Felipe y Leticia celebraron con los reyes Juan Carlos y Sofía el día de Navidad en Zarzuela. Tots junts, Tots junts. els quatre. Mira, això ho ha dit la infanta Margarita, Sí. que ha dit que van passar junts el 25 de desembre al Palau. La infanta Margarita, ella ho ha dit, però ha comentat de tota la família, ella no va anar, però ha comentat des de més. Que estaven tots. ¿Pero qui? ¿La Margarita La o...? infanta Margarita. No, desde que Sí. no ves el Hola Corazones... Diu que la infanta Margarita que va celebrar... escolteu una cosa. És la que ha filtrat la Escolteu informació. una cosa. És la que ha Sí, filtrat la Que informació. ella ha contat, escolteu una cosa. bàsicament ha contat Que que la ella festa- no l'han convidat. Que la festa de Cap d'Any és demà. No és avui. No, pero básicamente ella lo que ha dicho es, yo comí con mi hermana Pilar en su casa Sí. y mi hermano Juan Carlos comió con Felipe, sigui, Leticia, tal. Quin ¿Sabes? dinar de Nadal. Que ho ha dit perquè no la varen convidar. per Claro, això digo, ho ha cascat. pues ahora la voy a rajar. A mí lo que me extraña molt, es que hagin dinat i sopat tots junts, I Juan Carlos i Sofia. M'estranya molt, però A mi també m'estranya molt, eh? igual no, Pues mira ni que jo siquiera soc fan. cert. També ha dit que van estar tots a Sarsuela i ha dit que se ho van cantar passar en molt bé, nadalenques. que me fa molta gràcia perquè ella que no estava va dir que s'ho passaren Que s'ho molt, va molt bé. i que hubo regalos y muy buenos. Home, clar. Supose que sí. No me quadra. A mi tampoc. Tinc que dir Elena que no no me estava, quadra res. Elena no estava. Elena se va anar a Ginebra para sopar en Cristina. En Cristina. Sí. Claro, perquè se suposa que ese dinar o familiar o ese sopar era a invitació de Felipe i Leticia i recordem que, aunque sea Navidad, les relacions entre la infanta Cristina i el germà són inexistents pràcticament. Entonces, serà suposa això el motiu, però és que Elena se fue a Ginebra. Lo que me extraña a mí es Sofía y Juan Carlos que Allí. hagin dinat junts. Lo que sí se sap és que molt al dia raro. següent, A mi no el me dia quadra. següent se van anar Felipe, Leticia i les xiquetes de Sí. viatge a esquiar. Sí, A on? a la neu. no A se la sap neu, a però on. no Sí, se sap. Espera, no. No, a la platja. Esquí aquàtic. Ai, com estem Voy a dir que en España no, que para España. Uy, plora, Sofía. mira que plora. Avui és el dia. És que ja s'ha anat a cartutxes. Que tu creus que ho van a dir a on? Volia dir... No ho diuen. No, ha sigut el subconscient. Però volia dir que así no. Fora d'Espanya. A una neu europea. Quan jo he Així no dit n'hi ha neu. esquiar a on, me referia a això. No ho han dit. Poques estacions d'esquí tenim obertes al nostre país. Ja, no. Per Vale. això que s'han anat a Molt bé. algun lloc d'Europa. Quan no van estar Us he junts va dit ser que per a el Cap cava d'Any, era per a demà. No per a On no se van Ui, anar... uiste. On no se van anar... O sea, quan no van a sopar junts, segur, va ser en Cap d'Any, perquè diu que Sofia se va en la família a Grècia. Sí, en el germà Constantino i en... Sí, Constantino se'n diu. Sí. En fi. Molt bé, no? En fi. Hay una Bé. notícia reial que jo sé que a ti t'agrada Bé, molt. igual m'encanten perquè a se mi jo soc molt reconcilien. fan de la reina Sofia. Igual, Molt fan. ara la veia que diuen en el meu poble, se reconcilien Juan Carlos i Sofia Ja t'he dit que no. per donar-li sopetes quan l'home Que se posa mal, per a Reis o fer-li bollís per la nit.
Ui. Igual sí. Per a Reis és l'aniversari de Juan Carlos. És de veres? 78 anys. Molt bé. Complís. Pues que el celebren en família. Ui, en família. Més coses. Blanca Suárez. Sí. Ja una broma que ha fet Blanca Suárez. Blanca Suárez l'està relacionat últimament amb Joel Bosquet, que és este xic, però no També terminen actor. de dir, o sea, no terminen de declarar-li el seu amor. Ho tenen com ocult, però se sap que sí, però és que no volen dir-ho. Entonces, per a fer una broma, ara veiem una fotografia que ha pujat a la seva xarxa social que posa «Mamá, tengo novio. Alex de la Iglesia dice que somos tal para cual y yo le creo a pies juntillas». Con paciencia y vaselina. Anem a veure la fotografia, a veure si ens la podem posar. Ahí la tenim. Se suposa fer la broma de ya tengo un nuevo novio. Pero bueno, a ella y al actor este, Joel Bosquet, se la viste en mollo de llocs Sí, xuls. però no ho volen dir. Però és que és una tonteria, vull dir... Bueno, sí, pues vas en ell i si després ho trenques, pues trenques, què passa? Home, Vull dir-te. el novio de Blanca que hizo la foto és El increïble més o Hulk. menys el que ja... Perquè sempre va en xics musculosos, Claro. no ens en recordeu de Miguel Ángel Silvestre, Sí. després, qui va ser? Me pareix Ai. que Mario Casas no, o Dani Martín, o algun d'ells. Dani Martín. Dani Martín. Sí, sí. Sempre I ara van Joel xics Bosquet. aixina i ara este xic també. És baixet, no és molt alt i tal, però el seu també és prou musculós. Ells crec que era en una sèrie, de les sèries aquestes d'època que fan en televisió espanyola, crec que el Joel Bosquet està en una de les dues sèries, però també ha eixit en altres. És català, crec, ser xic. A mi m'ha sonat també veure-lo en sèries, quan se veia a TV3 en la Comunitat Valenciana, de veure-lo en sèries de TV3, quan era molt, molt, molt venut, i ser xic. A ti Blanca Suárez t'agrada? Sí. Però el xic no el coneix. És que jo, perquè com sóc una Jo sí que l'he vist a friki de la sèries tele, espanyoles. sí, jo l'he vist, i ja te dic, de les sèries de TV3, papers que ell era menudet, o sigui, papers de que ell era xiquet, o sigui, és un xiquet, té 26 anys, però té una carrera prou llarga, però jo crec que a nivell nacional no se li coneix tant. De pel·lícules que se van per a televisió, que no se van ver a cine, sí que l'he vist jo en Sí, moltíssimes. segur. En aquestes que feien... Qual feien? Del Castigo i totes eixes sí que hi sia Joel Bosquet. La pecera de Eva també hi sia Joel Bosquet. Sí. La Sí. pecera de Eva. Sí, era Una una sèrie. sèrie de Telecinco, que hi havia com un personatge que feia de psicòloga i anaven passant, no? Era així, Sí, anaven passant. I anaven I era passant un que personatges... passaven. i anaven Jo crec que fent- va ser la primera vegada que jo li vaig veure en una sèrie espanyola, o sea, a nivell nacional. Sí, venia Així que- això de... Les sèries de TV3, que en TV3 jo en recorde que hi havia sèries molt xules. Un altre. Otro. Sema serà concursante de Gran Hermano VIP. ¿Quién es Sema? Sema, jo sabia que me voleu l'anaves a preguntar. Sema. Ho sabia. Este Sema, Alabá. ¿Sabes quién es? el millor amic de Chabelita. El superamic de Chabelita. Sí. Super amic. El que li du els bolsos a Chabelita. No l'has vist mai? Que va la Chabelita, ella li tota... cogen, ella va I ell li comprant du i va els els bolsos bolsos. darrere. O la maleta, o el carro del xiquet. És com la ama de llaves. Així no és. ¿Y le digo en Sema? Sema de José María. Sema. Sema. I ja s'unís pues, als demés que No, van la a Gran Hermano veritat és VIP, Raquel Bollo, Rosa Benito, Rapel, Laura Matamoros... En la que és la molt. filla de Molt Coto treballadors tots, de Kiko no? Matamoros. Se dona una cosa curiosa que va al concurs la filla de Kiko Matamoros, que no se du ben son pare, i el fill de Macoque, que és la parella de Kiko Matamoros. O sea que, claro, així lo que se busca és que ells pues, se barallen i... I... Això. No, Treballadors, no? Són grans treballadors. No, però ahir ho va reconèixer Tots son els que pare. van, no? Son Titulats. pare de la Laura Matamoros estava a dir, si ella pot guanyar en 2 setmanes el que guanyaria en un any, pues avant, saps? I és que és així, no? Vull dir, en 2 setmanes que estiguen allí... Pues no tenen morro, totxo. Ai, No tenen passem a morro. una altra que jo sé que t'agrada moltíssim. Qui? Raquel Sánchez Silva. M'encanta. Pues deixa Mediaset... Sí, ja tinc bronca, no? O bronca o a mi sanat. m'han Se'n dit va que en s'ha anat programa. ella perquè se va a Movistar Plus, ha canviat de cadena i pues, es veu que és un programa que se diu... Té algo a veure en Empezar de Cero, perquè ella recalca moltíssim Empezar de Cero, amb un hashtag, o sea que és una sorpresa, no desvelen res, però pareix que va ser molt novedós. jo crec que vaig escoltar algo, no sé si s'anirà a aquest programa o farà un altre programa, que crec que també Buenafuente estava clavat en esta nova cadena, una Movistar Plus, i crec que Buenafuente anava a fer una espècie de magazine. Però no sé això quan se posarà en marxa i no sé si la Raquel Sánchez Silva
va a aquest programa o va a un Un altre. altre, no ho sé. No tinc ni idea. El que sí que sabem és que no ha tingut bronca a aparèixer perquè sí que ha agraït a Mediaset el temps que ha treballat en ells. Ha posat un tuit que diu: os quiero, ha sido precioso e inolvidable, suerte a todos mis compañeros. Molt bé, perquè les portes sempre te les tens que deixar obertes. Claro, sempre. Sempre. Perquè això de Movistar Plus no saben com va funcionar, igual Claro. que va tornar. Claro, está claro. Va ser estrany no veure les Supervivientes. ¿Qué? Que va resultar estrany no veure la... Sí. I en el Gran Hermano Vic, qui ho presentarà? A Javier. veure, Jordi o Jorge, jo crec que ho presenta Jordi, Jordi o no? González o Jorge Javier, ja no ho sé. Jo crec que Jordi. Jo crec que ho presenta Jordi, Jo no? crec que ho presenta Jordi, crec que l'últim, sí, l'últim dia del debat de Gran Hermano va dir ell que presentaria, crec que me sona que sí. I els debats no sé, què us I durà. quan comença? Estarà a punt de començar ja. El 6 de gener, el dia de Reis. No? El dia de Però Reis. igual els debats els porta Jorge Javier, sí que podria ser. Podria Ja mos ser, enterarem. segur. Jo tinc ganes de veure Rapel. Jo això no m'ho perd. És un tio encantador, eh? Sí, jo no Rapel, conec. sí, Jo no el conec, me pareix bona un persona, personatge. bona Jo sí que l'he persona. entrevistat en un parell d'ocasions, és un Sí. tio encantador, eh? Pues un dia Sí. mos lo duguem. quan Ahí estarà la a moguda casa. estarà de moment entre Laura Matamoros i el fill de Macoque. Però Laura I sabeu Matamoros- qui ese dia també que va entrar ara en el Manoví? No sé si és de veres. Així van El dir uno. pequeño Nicolás. Ah, sí, sí, Ah, sí jo que pensava que era Pere s'ha Fuset. dit, s'ha dit. Que ho varen dir així. Però això va ser un Creo que no representant. Crec que ho vaig veure en el Facebook, pot ser que se venja en el Facebook. Pobret. Lo que li faltava. Ja que li ficaren. Ai, mare meva. Bueno, comencem per les revistes, no? Les portades. Ah, sí. Això Ah, eren que no havien noti- començat no, en les aquestes eren revistes? notícies d'última Això era hora la importants, prèvia, la interiors, prèvia. Per entrar en matèria. Claro. Revista Hola. Hola. La ola. Hola, ¿qué tal? La primera Navidad de los pequeños príncipes en Mónaco. Me encanta Mónaco y la familia real. Sí, la tira real Però ahí n'hi ha m'agrada una- moltíssim, la sang blava. En esa parella n'hi ha un... no sé. Perquè comenten, se diu que ella, en la cerimònia de la boda, que ella és com una princesa triste, que ella en la cerimònia de la seva boda amb el príncipe Alberto Sí, estava molt plorava, tapada. Ah, bueno, però, ahí la tenim, perquè però- realment no era una relació com toca i que ella estava allà a mitad al principi de la relació, quan duien poquet, no, al principi de la relació no, duien poquets casats i a ella se li pillen unes fotos en un home i diu que se suposa que se n'havia anat de Palau i alguna cosa així. La veritat és que, no sé, és una parella un poc estranya. La veritat que tot lo de Mónaco És una parella un poc és estranya, com un conte, perquè davant diuen d'ell que no li agraden les dones. És com un culebró veneçolà. Total. Tota la família Totalment, de Mónaco. totalment. Sí, Mira, sí que els han eixit bonicos. sí, pero Han cumplido un yo año. creo que es eso, el rollo de tener que tener hijos, tienen que tener descendencia y agarrem a esta y un poc cobrir-les aparències. Però sí, això seria que no era... I és que la cara que fa ella, vull dir-te, tampoc és Sí, que... mira, tampoc Fa una somriu. cara Ell sí que poc... està somrient. Però Sí, ella però no. poquet. Així com de mitja sonrisa. Sí, Igual porta parell de dents i no vol que se li veja, no ho sé. no sé, una però és opció. una aparença molt trista, aquesta xica. Bé, anem a la següent, que li va agradar a Alejandro. A veure, A veure. Kiko Rivera, exclusiva. Ja estem. Ja sabíem jo. Claro. Que... Ja sabíem. ja estem. Claro, Ara aquí esa foto no té Photoshop i arreglos, quasi eh? res, quasi res. Quasi res, eh? Quasi res. Claro, això és la raó per la qual... És que són... És que... Mira, és indescriptible. No sé si ho veureu, que ell se suposava que convocaren a la premsa quan ell va eixir de la clínica. I convoquen a la premsa i sol és 6. Kiko a atendre la premsa. Ell se fica a atendre la premsa i diu, no, es que Irene no se encuentra bien todavía, parto, tal, no sé quantos... I mentre ell atenia la premsa, la tia, per una altra porta, va agarrar i se'n va eixir. Clar, els enganxaren, se donaren compte i els perseguiren fins a la seva casa de Sevilla. Arribaren a la seva casa de Sevilla i Kiko... Claro, tot perquè no gravaran a la xiqueta. Perquè tenia que vendre l'exclusiva. Kiko pegant als periodistes i no sé què. I segons que se donaren compte que això no es podia fer bé i crec que el dia següent o el Sant demà eixiren de la casa, todos contentos y felices, sense ensenyar la cara de la xiqueta, però ja com... Claro, els havien clavat per tots els costats. Vull dir, tu no convoques... Si no vols ensenyar a la xiqueta, No convoques agarres de premsa. nit i te vas a la teva xiqueta a casa. No convoques a la prensa, eixes tu, l'altra se'n va per la puerta de atrás, arribes a la casa de Sevilla, te pillen els periodistes, expliques a... Però esto què és? Clar, per arribar a això. Clar. Pero que Pa lo de arribar no a me eso. vas a grabar más, le ves a Mare.
Què? No me vas a grabar más, això le ve de sa mare. No me vas a gravar más quan sa mare estava cansada de vendre exclusives, d'anar a programes y tal. No me vas a grabar más cuando no te interesa. No, esto no puede ser. Bueno, I claro, tot la raó és a esta. casa, té sa mare a casa, té que estar content també. Sí, sa mare ja sols va a dormir, crec que va a dormir. Bueno, ara està de vacances penitenciàries d'alguna manera i ara sols va a dormir entre setmana, no? Pot ser? Sabeu el que Pero escolta jo de sa mare? está un poco desapareguda. Està parlant, se diu, per a escriure un llibre o fer una entrevista o alguna cosa així No, eso seguro. de la seva estància a la presó. Ho han dit Segur. aquest matí en Ar. Segur. Sí, algo estarà fent. O sigui, també Està que ja... parlant, igual que suposa que voldrà tornar als escenaris. Claro, se dia que ja el germà ja li estava negociant mogolló de gales, se dia que anava a gravar un disc, vull dir que... Sí, vamos, lo que pasa en ¿Qué? este país. Sí, lo que... Sí, que da igual, que seas una ladrona, ¿sabes? Que també ella ho ha pagat, Correcto. saps? Però, Que vull molta dir gent que no ho ha pagat. Això ella sí ho ha que- pagat, pero como que sale y vamos todos a lamerle el culo otra vez a esta persona que ha robado dinero de un ayuntamiento, ¿sabes lo que te vull dir? Sí, Que han tenido un lío. és aixina, jo soles. No soles, ¿eh? Has Anem a vingut 10 de minutos. Pantera A y que tú sí, a soles... Tú a soles te ho estás... Yo entro en bucle. María Patiño. Esos 10 minutos ya. Anem a cambiar de revista. Vale, va. Portada 10 minutos. María Patiño. Me gustaría adoptar una niña. Uy, pues que adopte. Pues Sí, molt bé, ella molt- crec que té un xiquet. I bueno, però això dona per una exclusiva portada... Té un xiquet? Sí, té un No sé. xiquet. A mi Té no un em pareix tan xiquet. estrany que María Patiño vulgui tindre una filla. Ja Una no. filla. A no ser que quina edat té, és que no ho sé. No ho sé, tindrà 40 i pocs. No té, no, No és tan és molt. estrany. Alejandro, esa portada no té Photoshop. No, apenas. I blanqueamiento Tampoc, dental. tampoc. Blanqueamiento dental. Tampoc. Mare de Déu. Fins el canalillo. Madre de Déu. Quina barbaritat, no com nosaltres, que hicim naturals, com Como som. la... Claro que sí. No sé, jo ¿Qué sí. no le habrá más bonito? La arruga es bella. Hombre, por favor. Me veia no, però si se porta, pues se porta amb dignitat. Claro, eso está claro. Sí, sí, sí. Bueno, anem a parlar ara del Zapataki. Ahí tenim el Zapataki, Navidades familiares en Austràlia. Son superideales. Sí. És La una veritat. foto molt ideal, eh? Sí, Sí, el són Zapataki Chris Hemsworth i els dos xiquets. Viven en Australia y lo que se comenta, que Están ahí. formen una familia, pues, a embechar. Creo que el día de Nadal o el día de Nochebuena, penchar en una foto en Instagram, que después vais a ir en tots els jocs, en una platja, els dos agarrats, i dius, collins, que Sempre embetxa. posen missatges Sí. declarant-se el seu amor i dient lo bé que està i lo molt que és Home, bonic. Jo que m'alegre. ella está pa... Toma pan y moja. No, es para estar contenta, ¿eh? Sí, sí, sí. Yo también estaría contenta. Què opines, Alejandro? Ella molt bé, molt guapa. Ella I guapíssima. Home, no le vis la cara, el tío té... El tío un té, el tío lo que te diga. Tío, té un cuerpazo. Ah, claro. Claro. Cosa consiga, està quadrat. Está súper cuadrat. I és una foto molt USA, no? Molt Sí, australiana, molt, també, sí, sí. molt, yeah. No, estem en plan... Sí, molt de... Na, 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 na. Un poc nadalenca, però bueno, allí tenen el seu Sí. clima. Ya pues han pasado a lecturas directamente. Sí, sí, sí. Lecturas. Pues en lecturas tenim els finalistes de Gran Hermano 16, que conten el seu secret, que tampoc han deixat molt secret a l'aire, perquè ho hem estat veient 24 hores, però tenim a Netxera, tenim a Aritz, tenim a Sofia, i suposo que parlaran de tot. Pues jo vos tinc que reconèixer Què? Ho has vist. que vaig veure la final. Molt Jo ho bé. sabia, jo ho Clar que sabia. sí. No soporte Aquí. a la Sofia Isa, a la guanyadora. Ella és O ella. siga, Li no dona tot la igual, li dona tot soporte, igual. tinc que dir, pobreta meua, serà molt... Home, guapa és. Però que hagi guanyat Sofia no el puc entendre. Pareixia que li donava igual. I jo dic, pues dona més diners. Si te dona igual, dona més diners a mi. Pareixia que O no sigui, te sa sangren mare les que està com venes. una moto. Uf, Val? sa mare. Després, el Aritz pues, ha portat ahí un rollo un poquet Curiós. raro. Sí, perquè si tu te xites o estàs en uno, I no estàs passa en res. uno, no passa res. Exacte. No No pegues som tantes amics, jo con els voltes meus amics no o faig que aquestes no ho coses. conté. Que Però a no mi sé què. me cau molt bé Aritz, A eh? mi Sí, també. també. No me cau a mi mal. em fa molta gràcia quan va dir la culpa és del reggaeton, Reggaeton. que recordeu, a mi Sí, em va sí. fer molta gràcia. Y de todo lo que veis en televisión. Sí, sí, I sí. després la del circ,
Nitzela. Pues m'agrada molt aquesta xica. Aquesta xica, jo per mi tenia que haver l'haguera guanyat. fet guanyadora Jo del també. concurs. Saps que sap 7 o 8 idiomes perfectament? Que és que és de mare polaca, crec, i... Sí. Clar, i sempre amb el circ d'un lloc Claro. a l'altre, doncs tenc que aprendre. A mi m'agradava molt aquesta xica. A mi també. Després, Aritz Estrany tenia que haver dit el que era, perquè jo en els meus amics no faig aquestes coses. Clar que no. Però, bueno, també no me parecía mal. Sofía, bueno. Es que Sofía se va a quedar... Y mira, le hubieran dicho que... que le iban a sacar que sangre. yo qué sé. Sí, se quedaba Sí, igual. però a més un poquet sobrada, la xica, Sí. saps? I esta gent tan sobrada a mi pues, me dona un poquet de... Saps? Sí. Un poquet... Claro, que Aritz diga, la meva amistat con Han no... Ja, no està clar. és normal. No és normal, perquè està clar. Home, normal no és. No, ens normal ha no és. descobert Amèrica, ara. I mira, Lara Albert me ha Sofía robado Lara Fernando. Álvarez me ha robado Fernando Alonso. es que es muy graciosa. Sí. Y esta foto también te Photoshop. Y Sofía, mi madre tiene una enfermedad con el dinero. Pues Si es que fíjate, diu que, guapo, ¿no? que esa mare ya le ha agarrat els diners y los ha puesto a buen recaudo. Anda, que a mí me toquen todos los diners y a ma mare me toca €1. Hombre, yo te digo una cosa, esta chica... Bueno, es que no sé qué está millor, si la mare o ella, ¿sabes? Porque la mare... No, también és está la un poco mare, la entera. mare està, la mare... Uf, En fin, més coses. mare meva. A veure, la sorprendente reconciliación de Alfonso Arús y Angie Cárdenas. ¿Y por qué Sí. sorprende? Mira, te vaig a confessar una cosa, no sabia qui era. Mira, Alfonso Arús, és que tu eres ho molt sa- menudit, no ho tu eres sabia, He menudeta. tingut que investigar, Ah, vale. Però no ho Alfonso sabia. Arús era un presentador de televisió català que així en la seva època fa molts... te parlo de fa 15 anys, era molt famós, feia tipus magazine, però imitava personatges. I era molt graciós, la veritat. Estava... Sí, era tipus magazine i n'hi havia així personatge, feia programes d'humor. I després jo ara l'he vist, quan vaig estar fent unes coses a Barcelona, i ara ell està en una televisió que es diu 8TV, que és tipo TV3, i també fa rotllo magazine. I la dona, la Angie Cárdenas, és la germana de Cárdenas, el de la ràdio, és la germana. I ells han estat tota la vida casats, vull dir, és una parella que duia molts anys, però se separaren fa uns anys, sí, crec que En 2013 fa ja 2 o se'n van 3 anar el seu anys. entrenador personal, després de 30 anys de matrimoni, se'n va anar en ell i ara se ve que han tornat. Claro. És molt típic lo de entrenador personal, molt de pel·lícula. Molt de pel·lícula, me voy Va con mi deixar entrenador per el seu personal. entrenador personal. Sí. No sé si hauran tornat o és simplement no sé que han coincidit, però bueno, igual sí. Ell quan ho va deixar en la relació, me'n recordo que també va ser nomenat. Per això, pel tema de que ella l'havia deixat per un altre, Clar. per lo que se veu ell ho havia passat mal i tal. Bueno, pues molt bé. I bueno. Molt bé, i saps, jo m'alegre. Pues sí, Pues que té Pues junten. nos alegrem. té 4 fills, se'n ja per junten. Nadal pues Vale. està bé. juntar Belén per se Nadal. apoya en Miguel. ¿Eso qué es? Qui va ser? A veure Belén si podem Esteban. veure-la. Jo he La sentit que princesa Belén de- La bona Esteban... portada que me dices, ahí la tenim. Belén Esteban, que està en lluita amb Toño Sanchis i s'apoya en su Miguel, el seu conductor d'ambulàncies. Sí, la Però seva no l'havien parella. avisat? Diu que està... O han tornat? Han Tornat. tornat. I Fran Álvarez, que és l'ex, que era el cambrer, ¿no? Sí. Anava a ver al cambrer. Sí. Belén no es tonta, tenía que saber lo que ganaba. Su familia nunca Nunca la la ha ha dejado dejado sola. Pues así está. Hombre, Ay, yo sí que mira, pensé el que no es Fran tonta. este. Claro, que va a Però- ser... Que se va a casar en ella, va a ser el seu I home. després van haver una guerra ahí, no sé, d'unes fotografies que va publicar uns vídeos d'ella o no sé què. Després se van tornar... Sí, han tingut molt de lío. Han tingut molt de lío. Jo també el que he vist de... que ho he llegit, ho he vist, de Belén Esteban, que estava com fent-se un tractament per a ser mare, ho he sentit. I dar-le hijos a Miguel. Quería. Miguel, que recordem, ho deixarà en la Miguel relació li perquè li va agrada. picar els cuernos. A Belén Correcte. Esteban, mentre estaven en el hermano VIP. Què vols que te diga? Ja mía. Jo és que tot això... Jo no me poso els cuernos i jo creu i ratlla. I més, una persona... És que s'ha enterat tot el país, vull dir-te... No ho sé. Bueno, però ella de su vida. Si eres con su Continua la Miguel... guerra Antonio Sanchis, ella continua en guerra, Sí. Se diu que li han arribat una notificació de que No pot parlar volen d'ell. que parle, però ella diu que parlarà. Quan puga parlarà perquè no se va callar, però que primer li tornen tot el que li tenen que tornar, de tot el que l'han moguda. robat. Quina moguda. Norma Dual, me encanta. ¿Qué le pasa? Que va trencar en el novio i que diu que pues, no creu en segones oportunitats.
Nada. Matías Kuhn era el seu Matías novio. Kuhn. Se suposa que no han hagut terceres persones en la ruptura, però Però que no va que no tornar vol res. saber res. La xica. Què haurà passat ahir? No ho sabe. No, la veritat és que no ha eixit. Ella no, Jo no he és molt de escoltat parlar res d'esses per ahir. coses. Ella no és molt de parlar d'aquestes coses, ella és molt reservada. Sí, Ella ha dit que no vol saber res, que no hi ha segones oportunitats i ahí se queda i no... jo no he escoltat res, no tinc És molt ni idea. discreta, Norma Duval. Bueno. Sí. No tenim a la campus avui? No, No me'l puc creure. No, però no. que sàpigues que per ahir ha eixit, i jo m'he enterat de que ja ha anat a una revista dient que acaba el seu pitjor any. Otra vegada. Una altra Dona volta? llàstima. Ah, Una altra volta, per Ah, favor. ¿qué Yo lo que te vull és creus? que la setmana que ve estiguem així i otro reportaje navideño de María Teresa de Terelu Campus. A veure si ja se posa feliç per fi. pues mira, anem No, a però és posar Terelu la que l'Incep diu de que Príncipe de acaba. Norma Duval, que també va perdre la seva germana i no l'han I no és tornat a d'esa escoltar manera. del No, tema. que va, que Quan, va, que va. a més, les filles de la germana estan vivint en Sí. ella i tota la història, i no la hem tornat Que va, a que va. parlar. I crec que ella també està... En ella també viu sa mare, que sa mare sempre, des de fa ja uns anys, ha dit que està molt delicat, vull dir que... Home, que ells tenen ajuda, però vull dir que són els seus fills, un fill també s'ha separat, vull dir que vale, que tenen molta pasta, però tampoc és una vida fàcil. I ella, a més, la Norma Duval, que estava superunida a la germana, vull dir que Pues vale. no anem a estar Bueno, plorant pues per ell. entonces, mira, Norma Duval, acabem la nostra tertulieta Ja que molt del bé. 2015. Molt bé. Ai, l'última, Sí. Bueno, però el 2015 Bueno, però ja sí. comencem amb més força. El dijous que ve estem així, una altra Estem volta. per a parlar de totes Parlar les de- de tots els famosos. Correcte, correcte. Claro. Què vas a fer demà, la nit de cap d'any? Pues jo poqueta cosa. Poqueta cosa. En familia, reunidos. Molt bé. Sí, I sí. tu, Eva García? Jo vaig a la falla. A la falla. Ja tenim molt bé. festa. Jo me'n vaig a la Toma. Vaig plaça. a la meva falla. Sí. A la plaça de l'Ajuntament. Sí, a veure els focs d'artifici. Els focs d'artifici inexistents. Inexistent. A imaginar-los. Bueno, ja mos contaràs, perquè jo ahí no sé què passa. Bueno, pues que la subdelegació de govern ha decidit que no es dispare Per perquè no quina raó? complís les mesures, les distàncies i tota la història. Tota la vida fent mascletaes. Això era un espectacle un poquet perquè era en la teulada de l'edifici de l'Ajuntament. Ja, bueno, però la veritat que és un se poquet fa en la raro, teula- Jo crec en la que ha sigut teulada de més l'Ajuntament del Però jo t'espero així per al raïm. Que tenim que vindre al raïm. Ai, si és de veres, sí, jo estic així. Anirem a veure, però tindrem que vindre així. Al raïm, Alejandro. Ja nos anaves a deixar a soles. Tranquil·la, Eva, que haurà vingut jo amb tu. No passa De res. veres, jo no puc anar demà a la plaça de l'Ajuntament. Pots escapar-te Si un tenim rat. programa, Un ai, rat. que demà... És que, clar, Un no, rato, un jo vos rato. explique que és que, de veres, jo tinc tota la raó del món. Que demà per la vesprada no tenim en directe, perquè arrepleguem el millor de la setmana. Ah, vale. I entonces jo ja m'havia oblidat. Però després per la nit estem així en el programa per a donar l'enhorabona a tots els nostres telespectadors i donar la benvinguda del 2017. Amigo. Claro, Ja ho enxufaré jo ahí. Enxufa un CTV. Demà. Un CTV, no Que a més Supergau. te nomenem i tot. A mi? Ah, sí, a Isabel Adam. No me digues. Sí, senyora. sí. A No tot, me digues. Sí. Ah, sí. vale. Te nomenarem. Molta agraïda. Que la nomenarem. Me nomenaran. Recordaré de nomenar-la. Sí, correcte, exacte, segur. Molta agraïda. Per favor, podem anar a publicitat ja? Feliç any a tots. Què feu? Que continuï jo? Anem a Jo també. Publi. Ara mira ahí, Per l'amor feliç de any. Déu, tira a Publi, que ja no la clave més. Hasta sí.